Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodó i torno a seguir per a repassar amb vosaltres les notícies i novetats més destacades de Nintendo durant el mes de juliol. Esteu llestos? Doncs vinga, abans de començar, poseu-vos còmodes, deixeu un bon like i el lloro, que per variar, vinc carregat un altre cop. Com ja sabeu, d'aquí aproximadament 40 dies arribarà la Nintendo Switch Splatoon 3, un joc que promet ser un pou d'hores, competitiu, divertit i addictiu, al que de ben segur que m'hi viciaré. Tots sabem l'estima que Nintendo té per aquesta IP, i per celebrar l'arribada de la tercera entrega, el proper 26 d'agost arribarà una edició especial de la Nintendo Switch OLED inspirada en Splatoon 3. La consola tindrà detalls del títol i els Joy-Cons seran personalitzats també amb motius de pintura. A més, i per celebrar l'arribada del joc el 9 de setembre, es llançaran un Pro Controller limitat i una funda també decorats amb motius del títol. Sens dubte, unes edicions especials molt boniques, Nintendo Hypers. Com hem anat veient aquests mesos, Sunbreak és molt més que una expansió de Monster Hunter Rise. És pràcticament un nou joc sencer. Doncs fa ben poquet es va confirmar que aniran arribant actualitzacions de contingut a l'expansió. De moment, n'hi ha 3 de confirmades durant el 2022 i en seguiran arribant el 2023. Impressionant el treball de Capcom amb aquesta franquícia, la veritat. Nous materials, missions i mecàniques arribaran al joc a través de la primera expansió. Per cert, fa uns dies vaig guanyar un sorteig a Twitter on em va tocar el joc amb l'expansió i el Pro Controller d'edició limitada. Així que tan bon punt m'arribi, estigueu pendents a les xarxes perquè en farem un unboxing encara que no m'ho crec. M'estava reservant pel Sunbreak, però amb aquest cop de sort, de ben segur que serà el meu joc del mes d'agost. I és que és un pou d'hores impressionant, brutalíssim el Monster Hunter Rise, i aquest Sunbreak pinta increïble. El passat 15 de juliol va arribar un nou joc a la consola virtual de Switch, i es tracta ni més ni menys que d'un spin-off de Pokémon conegut com a Pokémon Puzzle League, provinent de la Nintendo 64. És un joc d'estil trencaclosques, el més pur estil Doctor Mario o Candy Crush, però amb la presència dels monstres de butxaca. I vosaltres, vau arribar a provar l'original de la Nintendo 64? Deixeu un comentari si es va donar el cas i expliqueu-nos què us va semblar. Oddworld Soulstorm, l'última aventura de la saga, llançada l'any passat a PlayStation i PC, arribarà a Nintendo Switch pròximament. Tot i que encara no en sabem la data, ja hem pogut donar una ullada a les edicions limitada i col·leccionista del joc. La veritat sigui dita, les dues edicions del títol són brutals, però amb la col·leccionista s'han passat el joc. Ambdues estan ja disponibles per reservar tant a Amazon com a la web de Meridian Games, així que si us interessen les aventures de l'Abe, no us podeu perdre aquesta entrega, amb una valoració notable a Metacritic. Anem ara amb un parell de notícies del Mario Kart 8 Deluxe, que aquestes últimes setmanes ha tornat a ser trending topic a Twitter, i per dos bons motius. El primer va ser la celebració del primer esdeveniment del Seasonal Circuit, que serveix per a classificar-se de cara a la gran final. El passat 16 de juliol, de 6 a 9 del vespre, els jugadors van poder posar a prova per aconseguir un dels sucosos premis que oferia Nintendo. Si no va poder participar, tranquils, que al setembre hi tornen. La segona notícia és la confirmació, per fi, de la data i el contingut de la segona onada del DLC del joc. Disposarem de 8 pistes, entre les que destaquen Pinball Waluigi, les ciutats de Sydney i Nova York, prominents del Mario Kart Tour, o un circuit completament nou conegut com a Cels Gelats. El dia 4 d'agost estaran disponibles per jugar, no us els perdeu. Aquest 2022 Kirby ha sigut un dels grans protagonistes a Nintendo, i compte perquè això no s'atura. Amb la pujada de Fall Guys des que es va fer Free to Play, la companyia nipona ha anunciat un joc tipus party de la boleta rosa per a fins a 4 jugadors. De moment sabem que el títol serà exclusivament digital, que no serà gratuït i que es llançarà a la Nintendo eShop durant aquest estiu. Feu una ullada al tràiler sencer si us agraden aquests tipus de jocs, que potser us fa gràcia. Anem ara amb un moviment econòmic per part de Nintendo, que ha adquirit aquest mes Dynamo Pictures, una empresa de contingut audiovisual que ha treballat en videojocs com Nier Replicant, Death Stranding o algunes aventures en realitat virtual de Phoenix Wright. Dynamo Pictures passarà a anomenar-se Nintendo Pictures i s'espera que l'empresa aporti millores en la producció audiovisual de la gran N. Els fans de la bruixa Bayonetta esteu d'enhorabona. Per fi sabem la data de llançament de Bayonetta 3, que ja havíem vist prèviament en algunes presentacions de Nintendo. El proper 28 d'octubre ens podrem posar un altre cop a la pell de Bayonetta i repartir a tort i dret com ja vam fer
en els dos primers títols de la saga. A més, s'ha confirmat i mostrat l'edició especial del joc, anomenada Màscares de la Trinitat, que inclou un llibre d'art de 200 pàgines i 3 caràtules diferents. I això no és tot. El 30 de setembre es llançarà, en format físic, el primer títol de la saga Nintendo Switch, que com ja sabeu fins ara només estava disponible en format digital. Una doble alegria en menys d'un mes, Nintendo Hypers. Aquest mes de juliol també hauran gaudit com autèntics nans els fans dels JRPG. Un dels títols que em va cridar l'atenció als passats directs va ser Live Alive, que ja està disponible per a la consola híbrida de Nintendo. Un títol molt interessant i amb un rentat de cara respecte a l'original que, em perdonareu els puristes, li queda tremendament bé. Foteu-li canya que Square Enix ha fet algo bé, i últimament no és la tònica dominant, que lo del Cloud Version del Kingdom Hearts no els hi perdonaré tan fàcilment. El passat 29 de juliol va arribar per fi el Xenoblade Chronicles 3, que ha rebut unes crítiques fantàstiques i sembla decidit a ocupar un dels llocs d'honor als tops de millors jocs de la consola híbrida. Estic segur que aquest cap de setmana passat poca gent va dormir de tant viciar, i no els culpo gens ni mica. Tot i que a mi no m'acaba de tirar el gènere, sé reconèixer un gran títol quan el tinc davant, i això té pintassa. No obstant, tot i les bones crítiques, tot i el tros de joc que és el Xeno 3, lo de l'edició col·leccionista és de traca. Resulta que, tot i que el joc ja es pot comprar, el contingut de l'edició col·leccionista només es pot reservar i no arribarà fins al setembre. Un bon embolic que obliga els jugadors i jugadores a comprar per fascicles l'edició especial col·leccionista. Esperem que sigui un fet aïllat i la gran N no s'acostumi a aquest tipus de coses, perquè n'hi ha per llogar-hi cadires. En edicions passades del noticiari ja vam comentar el tancament de les eShop de Wii U i 3DS, però fa uns dies es van compartir nous detalls a tenir en compte. A partir del dia 29 d'agost d'aquest any, no es podran afegir més fons a la botiga i serà a partir del 27 de març de l'any vinent que ja no es podran realitzar compres. A més, hi ha un joc específic, el Fire Emblem Fates, que no es podrà comprar a partir del 28 de febrer. Un cas estrany i del qual desconeixem el motiu, però si teniu pendent de comprar alguna cosa, us queden poques setmanes per afegir fons, així que no badeu. Un dels jocs que més hype va crear dins la comunitat era el Mario Strikers Battle League Football, però la trista realitat és que el títol no l'ha sobreviscut. Vam rebre un joc amb poc contingut, però que sembla que de mica en mica s'anirà omplint. Ja tenim disponible la primera actualització gratuïta de contingut, que ens porta la Daisy i el Shy Guy com a personatges jugables, així com també noves equipacions i un nou estadi. A més, s'ha confirmat també que durant el 2022 arribaran dues entregues més de contingut addicional, tot i que no s'ha dit res del 2023. Tocarà esperar i veurem què ens sorprenen, però no estaria malament un nou mode de joc, la veritat. Fa unes setmanes va arribar a les botigues la versió física d'Eastward, un títol indie amb un pixel art preciós que va causar rebombori pel fet de, tot i que la distribuïdora així ho confirmés, no portar la localització al castellà. Finalment, i després de desenes de queixes, l'equip de desenvolupament ha alliberat un pagat que inclou la traducció i que permetrà als jugadors de casa nostra gaudir-ne fins i tot més. Si el teniu i us feia pal jugar-lo en anglès, ara ja no teniu excusa per no entendre la trama. I acabem aquesta edició del noticiari amb la data definitiva de l'arribada dels Amiibo de Steve i Alex de Minecraft. Nintendo America ha posat el 9 de setembre, sí sí, el dia que arriba Splatoon 3, com la data oficial de llançament d'aquesta parella de figures. Si els hi teníeu ganes, ara ja sabeu quan els podreu comprar, i no queda gairebé gens. Això ha sigut tot per aquest mes, espero que tingueu un gran estiu de bici, que descobriu nous jocs, noves aventures i, sobretot, que us ho passeu genial. Moltíssimes gràcies per veure el vídeo i fins aviat, Nintendo Hypers!